Doncs va, vinga, ara sí que sí, és el moment de l'entrevista. Aquesta entrevista la perseguíem des de feia moltíssim temps i és que avui hem de rebre amb un fort aplaudiment a unes persones que van començar quan tot això abans era camp. Vale? Des del 2017 i Still Hitting Hard al 2023 tenim a 31 Fam, que ens presenten el seu últim àlbum anomenat Bona Fe. Van Damme, Joel, benvingudíssims! Què tal, com esteu? Doncs molt bé, ens fa molta il·lusió. Vosaltres què tal? Bé, bé, amb ganes de que ens heu invitat aquí i pues, parlar de l'àlbum, explicar-vos la vida i tot. Teníem ganes de tenir-vos, la veritat és que, joder, el Loft, amb la música urbana, perseguim moltíssim, saps? Personalitats com les vostres, que són tan potents, tan bones i que són tan creatives. Aviam, descansadets, ara que ja heu tret tot, o com porteu l'ansietat? Han sigut uns dies d'estrès, la veritat, perquè ha vingut com tot molt de cop. Teníem mil projectes d'haver fet música, vam dir, va, anem a fer alguna cosa, sentem-nos, ens sentàvem, som sis, i a sobre som sis locos que mai ens posem d'acord i ens costa molt posar-nos d'acord. I vam dir, vinga, va, anem a posar-nos a tope. I jo crec que estic almenys molt orgullós perquè de veritat he vist la 31 Fam treballar en sèrio i quan treballem i ens hi posem, pues... increïble. Que guai. Bona Fe, de fet, es composa de 10 cançons. Suposo que va ser difícil triar les 10, perquè m'imagino que els cantants feu allò de que teniu 60 cançons i després heu de triar les que es queden finalment en el disc. Com ha estat la rebuda? Ha agradat a la gent, l'àlbum? Sí, realment, bueno, la rebuda encara estem, però sí, ha costat triar els temes, perquè cadascun del grup és com que té els seus temes ja gravats i llavors un s'hi tira, l'altre llavors... bueno, però realment triem la millor música que tenim i a partir d'aquí, pues, realment és molt curiós perquè estem escoltant temes i de cop surt un tema que ni ens en recordàvem que existia. Uala. I diem, hòstia, realment aquest tema està guapíssim. I diem, a veure, torna a posar i diem, va, muntem-nos-hi. I pues, així, molt orgànic tot. Que jo crec que és el millor. Sí. I qui tria al final? Aviam, algun jefecito haureu de tenir, no? Sou sis persones, més el productor, més el tal, més el Pasqual, el mànager, vinga, pum, pam, delíris. Més que jefe... jo crec que és un que és el més centrat. Ah, sí? Bueno, centrat no et podria dir que està centrat, però que... que la toca. Més que vosaltres, més que la majoria. Sí, però amb la música realment no, realment ho fem a votacions, saps? Hòstia, que bo. I llavors de què parleu? O sigui, quan algú decideix en el vostre grup, a nivell el que sigui i no musical, qui és i què fa? Té nom, aquesta persona? Sou sis, no? És que depèn de què... Ah, vale, és depèn, no? Depèn del moment, depèn del que volem fer, doncs tenim a AAA, que és el que ens porta els comptes i els números a tothom. Perdona. Merda. No, no passa res. T'està sonant l'alarma o...? No, no, m'estan trucant. Ah, vale. Pues... això és el directe, no passa res, és increïble. Doncs sí, sí. Pues això, ell porta els números i pues, ens agrada molt anar por ahí, i pues, ell és el que ens posa cap. El Kid P i el Coa podria dir que és els que a vegades diuen, va... anem a posar-nos en sèrio, no sé què, perquè, bueno, a tu també t'agrada molt... bueno, ell també a vegades és més sèrio, però estem jo i el Didi, que ens agrada molt fer el tonto i, pues... bueno, però és el que toca, tio. No, 31 Fam és això, és diversió, és una mica de música, és una miqueta de malianteo, saps? Afrontejar, que és el que necessitem aquí a Catalunya. Per cert, recuperem Massa Fum, posem-la, perquè aquesta cançó, Massa Fum, parla d'aquells dubtes i complicacions quan esteu en una relació de parella. El neguit a conèixer gent nova i com psicològicament, doncs, voleu posar una conclusió, no? Fer-me tot plegat. Sentiu que senten integrants del grup, és possible que mai es parli del que un vol parlar al cap i a la fi? Jo crec que portem vides molt semblants. Ah. I tot el que tot el que parlem nosaltres s'assemblarà a ell. Per exemple, si puc parlar d'algú, s'assemblarà el que fa ell. Si ell parla d'algú, s'assemblarà el que faig jo. I jo crec que també quan escriviu un vers, si algú ja té escrit, jo crec que influència el que parlareu vosaltres. Abans no, abans nosaltres, tu tires alguna cosa, m'encanten els diners, vale, doncs jo estic enamorat d'una noia. Clar, l'altre, això, doncs a mi m'agrada aquest cotxe. I era així, i ara, doncs, de plan, de què vas a parlar? I així jo escric del que vagis a parlar. Ah, que maco, això. Si no té sentit. I us ho repartiu? Per tant, cadascú té una cançó que neix del seu neguit personal? Sí, a vegades, jo què sé, però posa-li que el Didi se'n va a l'estudi i es tira un tema
i diu, tu, xavales, us voleu muntar? I allà, pues, si t'entra de veritat, dius, jo em monto. O potser la passa, tu, digueu-me el que és personal, és per mi i ja està. Però no tothom es munta tots els temes mai, oi? No, això ho decidim. Hòstia, està guapo, això. Sí. Que fort. I el bo... Sí, com, forçat, com tots, venga. I ningú té fomo? Sí, però clar, ja la sortirem a la següent, saps? Ala, que guai. I el bo és que som molt... respectem molt. Però jo, ell s'ha fet un tema amb l'Eddie, a mi m'encanta, però realment jo penso, vale, m'encanta aquest tema, però crec que no em puc fer un catxo que quadri aquí i que estigui tan guapo, doncs feu vosaltres. Que fort, nens, m'encanta, sí, tio, sí. No teniu egos. Clar, és que és això. No hi ha en egos. Tenim molt, sí. En tenim molt, però els sabem portar. Però sent sí, si hi ha molts egos, tots ens voldríem tirar tot, voldríem ser com el, saps? Però també produint amb el Coa ja sabem que si una cançó està guapa, doncs pa'lante, saps? I si jo no surto en aquesta, sortiré la següent. Hòstia, o potser tu li dius a Coa, tu, bro, mira què he fet, fes-te tu els drums o alguna cosa sí, així. També, també. Està guai. Bueno, escolta, amb joc d'equip i repartició, una miqueta de sinergia. Tiqui-taca, tiqui-taca. Pim-pam, pum, entrapada tonyina. Què més, Berta? A mi m'ha quedat l'atenció que en tot l'àlbum pot ser que només hi hagi una col·laboració a la cançó de Sipping pel matí. Sí. Aneu a escoltar-la? Amb el Quintana, amb el Manel Quintana, tios. Com sorgeix aquesta col·labo? Pues perquè el Manel és de lo nostre. I és molt bo i hem fet ja moltes col·labos i compartim vida amb ell i molts cops ja estem nosaltres a l'estudi i si hi ha un tema, pues, no direm ara estem 31, tu no canti, sinó si tu també ets cantant, tira-t'hi. I si queda guapo, sí. I si queda fer, igualment et xutarem. O sigui, amb això no tenim problema. Que fort, això, no tenim escrúpols. És que, al cap i a la fi, la música és oci, però també és negoci. Tal qual. Clar. Sí, és tal qual, clar, per vosaltres. I sí, sí. Jo, per exemple, sí que he vist el Manel cantar. I jo també he estat al vostre estudi. Perquè tu coneixes el Manel? Sí, conec el Manel, coi. Sí, soc de Sabadell, cabrons. És que no hem començat per aquí. Sou de Sabadell, els dos, Sabadell, també? Però que, sí, sí, sí. Som de Sabadell tots i no us ho havia dit, perdó, és que sóc una secretista. Com m'agrada a mi un bon secret. Doncs, pues, nens, he estat amb el Matt, també, al vostre estudi, i jo també he vist produccions on canta el Manel i on canteu vosaltres, i a mi això em flipa, loco. Sí, sí. Teniu un estudi preciós, teniu una gent maquíssima per treballar. Realment, aquell estudi és el de Mr. Matt, el nostre tècnic, un saludo. Però estem nosaltres muntant el nostre estudi i està quedant guapíssim. Bueno, és que això és segur. Si ho feu amb amor i si ho feu amb passió i amb ganes, tio, aquí estan sortint boníssimes coses. Va, vinga. Últimament la gent em pregunta per vosaltres moltíssim. Què, on sou? On éreu? Estàveu perduts de la mà de Déu, pot ser, eh? On estàs? Sí, realment sí. Portem des del 2021 sense... Bueno, el 2022 vam treure dos singles. Sí. Però sí, sí, realment estàvem molt... Modo... I que, a part d'artistes, són persones, saps? I que tothom ha de viure... I que, a més, sou molt joves. Sí, vull clar. Dir, quan heu... És que sou del 2000. Sí, clar, sí. I porteu molts anys, vulguis o no. Heu estudiat... Esteu estudiant alguna cosa o, sí. O com... Sí, sí. Clar, és que, a més, què esteu estudiant, per cert? Bueno, jo ara he acabat, el desembre. Però estava estudiant a Nova York. Hòstia! Ah! Sí. Doncs mira, potser és un motiu, no?, de la desaparició. Jo, sí, bueno. No tant al seu nivell. Jo sóc barber. Ah, molt bé. Però, bueno, també... Barber, però avui m'han dit que portes la caputxa. Sí, sí, però perquè estic en procés d'un pentinat i, doncs, és xungo. Tenim ganes de veure el Van Damme, però jo vull ficar una miqueta més de menció a això que heu dit de... Vale, ok, fem música, però també som persones. Què us ha passat en aquest temps? Perquè esteu els dos una miqueta mirant cap a baix, una miqueta pensatius. Què és el no, que ha passat realment? Que sou persones, realment... I què? És el que has dit, tu, hem començat amb 17 anys que érem uns crios. I ara som uns crios, però que pensem una mica més les coses. Uh-huh. I fer música és molt guapo, però com totes les feines té el seu bo i el seu dolent. No és anar a l'estudi, fas un tema, et funciona, cobres, te'n vas de festa. Sinó que perquè això duri durant aquests 5 anys, doncs jo què sé, has d'anar a fer entrevistes. Has de fer temes que ens han vingut ara de papeleos, d'Hisienda, tot això, que això ningú sabia i doncs és un percal, saps? Hisienda no mola, tio. No és que mola, això no ens no ho ensenyen mola. Al col·le, eh? No, no. Hisienda som tots i, mare meva, com sí, som tots. Que, per cert, era una de les altres preguntes que també teníem per vosaltres. Havent compartit tant de temps als stages i havent fet tants bolos, tanta cosa, actualment només podeu viure de la música o a part com tu, Van Damme, també els altres us heu de buscar la vida i ser barbers o tenir altres professions per fotre-li canya jo, a tot plegat? Per la vida que portem ara mateix, jo no em puc comprar un Lamborghini, saps? Però estic vivint sol amb els meus amics, porto la vida que més de la que m'agradaria, saps? O sigui que no em puc queixar.
Sí, és això. Depèn també de l'època de l'any. Hi ha èpoques que fem més bolos a l'estiu. Ara realment no n'estem fent tants, però si ens administrem bé sí que podem viure, bueno, sols. El problema és saber-ho fer. Molt bé, però fort aplaudiment, perquè això és un sí rotund. Ens quedem amb això i ens quedem amb l'embranzida. Vale, doncs, xurris, li direm a tothom que últimament tenia la percepció de que no estàveu a l'escena urbana que 31 Fam ha tornat més forts que mai i tornen amb un àlbum que fliparan i es cagaran tots a sobre. Vale, què més? Doncs la cançó En la Wave, o Condenao, són dues cançons en castellà. Això perquè realment sempre barregeu una mica i de fet se us ha criticat. Sí. Sempre se us critica per això. Però és que a mi m'encanten les crítiques. Perquè si no et critica ningú és que algú no va bé. Completament. Avui ho parlava amb la meva amiga. Completíssimament. I aquestes dues cançons, què tal? Pues jo, per exemple, En la Wave és meva, és un tema bastant personal que parlo de com em sento jo i canto en castellà perquè és com jo em sento còmode. Jo sé parlar català, sé parlar castellà, anglès no, ojalà, però si no cantaria en anglès, saps? Però si em dona bé en castellà, doncs ho faig en castellà. A ell se li dona bé en anglès, doncs... Realment la mescla sempre ha sigut així, castellà, clar. Català... I això l'essència també, jo crec que el toque aquest... Faries una cançó en anglès, però? Íntegra en anglès? Sí. Ho estic intentant. Sí, no, tinc... Vull dir, realment... Tinc idees i coses, però no... A la que em poso l'estudi sempre em surt produir. Cantar ja ho tinc. I si l'escoltéssiu cantar, fliparíeu, eh? Sí? Sí, ens faries alguna cosa, Joel? Va, ens han dit que el teu cognom també és anglès, oi que sí? Sí, ma mare és escocesa. Aviam, el pots pronunciar? McGettigan. McGettigan. No l'has pronunciat amb un accent molt... McGettigan. Ara. És que hi ha un perfil al LinkedIn, Joel Cosp McGettigan, que diu que estudia a Jamaica. No sóc jo. Se l'ha alimentat, eh? Doncs quina puta casualitat. Ja, bueno, el St. John's University? Això sí. Vale. Ah, és una miqueta de... Jamaica és el barri. Clar, sí, és el barri. Barri Jamaica de Nova York. Sí, sí, sí. Vale. Sí, és una miqueta de barreja. Però no l'utilitzo, aquell perfil, realment. Sí, sí, però no te'n vagis per les rametes, que et volem escoltar cantant en anglès, això és primícia pel love, tio. No, aquí no, però vull dir... Com escarta el bandam, que dolent. Jo em referia que canta molt bé si l'escolteu a l'estudi gravat i no el feu cantar ara aquí. Per què, Joel? Si bueno, sou si vol, cantants, canta. Sense vergonya. Va, prova-ho. Sí, no voleu cantar alguna coseta vosaltres dos? Alguna jo no wave? Mentiré, potser jo no canto bé, jo. No. Jo no tinc bona veu. Però existeix un autotune, i tu estàs aquí també amb la teva xuleria, jo crec que hi ha de sobres, tio. I que per ser cantant no fa falta cantar bé, vull dir, va et guial. No, si jo em considero un artistaco, de plan, jo confio clar, en mi. Per això. I considero que l'autotune és un instrument més que l'has de fer servir. 100%. Així que no tenim musiqueta avui en directe, capela? Ningú? No ho teníem preparat, la veritat. Oh, doncs res. Llàstima. Bueno, escolta'm, ara que parlàvem d'això de parlar en castellà en algunes de les vostres cançons, que sempre ho heu intentat fer, marxeu cap a Espanyita o què? Pues no ens podem queixar amb la gira que ens ve. Endavant. Sí, oi? Aneu a Zaragoza, a Madrid... Zaragoza, Madrid, València, Almeria... I a les Balears, però. I a les Balears. És fort, us volen allà, us volen cap a Espanya, volen que sortiu una miqueta i que voleu, deixeu el niu? Més del que pensàvem. Sí. I realment, bueno, és el que he dit abans, realment no... Tampoc ens hem esforçat perquè ens reconeguin a fora d'Espanya, saps? Uh-huh. Sí, tenim cançons en castellà i en català, però no sé, és molt guai perquè no tenim col·labos amb gent espanyola, tampoc. És que som molt secta, sempre ho diem. Sou molt? I és fort, secta. Que vagis a Madrid i et trobis... tanta gent cantant en català i, bueno, no sé, és molt heavy. Que et vingui algú de Galícia i et digui, em sé la cançó de Ferran Adrià. Fuà. I no sé què vol dir. De plan... Això és molt fort, nen. Sí, és perdona, quan jo canto en anglès, saps? En els comentaris dels vostres vídeos de YouTube, molta gent diu, no m'entero de nada de lo que dicen, però no puedo parar d'escuchar-lo. Això l'aprenen, i no saben què diuen, però... És que saps què passa? Això només passa amb molt poquita gent aquí a Catalunya i passa amb 31 Fam, ha passat amb la Bat Guial i està passant amb Muixca. Muixca és una dura. És que, vale, amb Muixca trencaríeu la secta i l'obriríeu i començaríeu a col·laborar? Sí, ja ho heu fet, no? Sí, però sí. Ho faríeu però... més a nivell Espanya i tal, i Pasqual, ella jo crec que també està obrint una miqueta cercle, Sí, és bastant el mateix rotllo. Jo és crec molt que... fort, eh? Sí, hi ha coses a fer. Se viene. Hi ha coses. Hi ha alguna cançó a l'estudi d'aquestes guardades, no?, que teniu? No, jo no puc dir res, no ho sé. Però això és un sí, eh? Dissimuleu tan malament. Això és un sí. No. Ja veurem. De moment hi ha la de, com es diu, Bona vida, no? Sí. Que és un temón, és un estribillaco de la parra.
és molt xula, aquella, I, eh? Pues, sí, sí, amb la música sempre les portes obertes, és una dura i, pues, ja es veurà. Bona vida amb Flashy, amb música. Mare meva, quan us ho marqueu a l'escenari, és que Catalunya es parteix en 50. Seguim endavant amb l'entrevista i és que la Produ l'ha fet tota sencera, el productor sabadellenc Mr. Matt, o no? També l'heu fet entre vosaltres, que veig que també sou productors. Bueno, tot l'àlbum sencer. Ha sigut entre jo i el Coa. Sí? I el Matt també ha ajudat. Que guai. En alguna cançó. Però si realment... Jo i el Coa fem els beats, li enviem al Mat i normalment grava amb el Mat. O sigui, els artistes graven amb ell i ell també ajuda, rotllo, en plan, aquí podries fer això, aquí podries cantar, o no t'han rapejat. Sí, el bo és que hi ha confiança i a lo meu puc provar amb ell o alguna cosa, llavors ve el Mat i allà és com ja ho polim, saps? Sí. I ja... És meravellós. Sí, sí. Que estigueu sí, tots molt tan bona... compenetrats, tio. Sabadell, és que niu d'artistes, és que t'ho dic en sèrio. Sabadell molt és el millor. Sabadell és el millor. Què més? Escolta'm, creieu que detallets són els capós actuals de la nova escena urbana? Com ho sentiu? Us sentiu que us han tret aquesta posició són capos. Que vosaltres urbanos teníeu abans? No, però són capos. Vale, i parlem d'això. Va, vinga, desenvolupeu resposta. No fan música urbana. Què fan? Fan com a... no sabria com dir-ho. És que nosaltres també fem el que fan ells, saps? Bueno, és que música urbana també és molt general. És el que anava a dir. Per mi música urbana és que jo ja... O sigui, què és música urbana? Ara és tot. Clar. Faci el que faci, seràs urbano. Sí. A mi em dóna la sensació que no, nenes i nens. No? Jo crec que sí que hi ha gèneres que estan destinats moltíssim a la música urbana. Òbviament, l'artista urbà pot sortir en algun moment d'això i fer alguna altra cosa, i com que ell té l'etiqueta d'urbà, serà considerat igualment urbà, igual que quan Rauw Alejandro va fer Me gusta todo de ti, el todo de ti, és un pop. És pop, simplement sí. És pop. Llavors, ell, el ser un artista urbà, que faci un dia un pop, no li treu de l'etiqueta d'artista urbà. Jo crec que sí, hi ha moltíssima música urbana, tant la vostra, que neix del trap... Clar, és que la vostra no neix del trap i del rap i del hip-hop. Sí. Sí. Neix una miqueta d'això, no? Sí, també... Sí, però també hem deixat de ser urbanos molts cops, saps? Què? Obvíssimament, obvíssimament. És com la mescla de gèneres, jo crec. Sí. R&B també toqueu moltíssim, sí. Vosaltres, en algun moment. O si mescles, jo què sé, un reggaeton amb un R&B, o si mescles un tecno amb total. Un pop, saps? Jo què sé. Sí, però si mescles un tecno amb un pop, ja no tens una zona urbana de confiança. No, però... Aquí està, saps? Però, per exemple, una cumbieta, una bachata, una tal, tot el que vingui de sons així llatinoamericans o fins i tot un dancehall, sí que es pot comercialitzar com a urbà. Aquí a casa sí. I actualment tot és pop, vale? El reggaeton, la zona urbana és no pop, així que vosaltres sou els nostres artistes pop de casa, tio. Són poperos. Quilòmetre zero, nens, però ben urbans, coi, que el Piqueta no us el tregui ningú, absolutament. En canvi, hi ha una cosa que no feu massa, que és, ara s'utilitza molt la tècnica d'agafar un fragment d'una cançó i posar-la a TikTok, a veure si es fa viral. I vosaltres teniu una cançó molt viral a TikTok, la de la nena catalana. I ja està, no ho feu amb més cançons, però realment. Perquè nosaltres no som amics del TikTok. Per què? Del plan, realment sé que és el futur i la gent s'ha d'adaptar. Però jo respecto la gent de TikTok, però el que no respecto és que hi hagi artistes que no són artistes, són tiktokers. S'han pegat al TikTok i ara són famosos, però realment no són artistes. Sí, en plan, al TikTok fiquen... ara mateix si se't pega un tema ets el més pegat, saps? O fiquen, clar, 13 segons d'un tema. Sí. Que potser són els millors 13 segons de la cançó, però llavors la gent va a l'Spot i escolta la cançó... I diu, vaya merda, vaya desengany, nosaltres, no? Nosaltres normalment és orgànic. Vull dir que molts cops sí, però jo crec que és guai quan això ho crea la gent, saps? S'escolta la cançó i els tiktokers mateixos, aquests influencers, ja creen un TikTok a partir de la cançó aquella. Ja, és el que va ja passar amb la vostra cançó, sí, no? Sí, però es fa orgànic. Imagina't a 50 Cent al TikTok, saps? Jo me l'imagino, la veritat és que sí. Ja, és que ja no em sorprèn. Des del tema amb Abraham Mateo ja no em sorprèn res, però... Amb Abraham Mateo, què, què? Però sí, sí. Que es veu que 50 Cent va fer un tema amb Abraham Mateo, tio. Això és real? Sí, sí. Jo estic flipant, vaja. Bueno, escolta'm una cosa. Jo us desitjo que tireu cap endavant amb el TikTok, que us feu més virals perquè nosaltres volem més música vostra. I tinc una altra controvèrsia. O sigui, realment creieu que l'artista que... treu 15 segons al TikTok i es fa viral i es fa pegau per això, no és artista, o teniu enveja de que aquesta gent amb tan poc treball, en comparació al vostre, li surti tan bé i tan fàcil? No és enveja perquè jo m'alegro per ell, saps? En plan, mira, he tingut la sort, doncs per què no, saps? Però considero que
que, bueno, com s'ha fet tota la vida, no és així, saps? Del plan que llavors hi ha gent, ja no ho dic per mi, he dit que hi ha gent que s'està currant, que hi ha un tal, que té un talent que flipes i aquella gent ningú el coneix, saps? Sí, si no té la sort que se li pegui o que algú famós de TikTok li faci un... Tal qual, per això ara els artistes paguen a les TikTokers perquè els hi facin un... Sí, que és fort, això. Són públics també diferents, ja, per exemple. Ja, però això és públic. Això és públic, Van Damme. Això és la nova públic, bebé. Jo, per exemple, ja, aprecio més un artista que treu un àlbum amb un concepte, amb... No sé, que tots els temes tenen sentit i me l'escolto i dic, buah, que surt, que entra a TikTok, veure un vídeo d'algú ballant, no sé què... O sigui, que hi ha gent que ho aprecia, però jo, per exemple, aprecio més, doncs, un àlbum, saps? La música en si. Bueno, són factors. Sí, factors. Són... Aquí tenim sí. 31 fam donant-li moltíssim fai al micro. S'estan mullant moltíssim aquí al Love. I és que seguim parlant d'artistes, seguim parlant d'artistassos amb els qui heu compartit escenari. I és que heu estat amb artistes com C. Tangana, Michael de la Calle, Trueno, Cecilio G, Dollar Soul Money. Escolta'm una cosa, per què? Què ha passat aquí? C. Tangana, what? Què? Ei. Com sí, va sorgir sí, això? Sí. No ho sé. Pues ens van dir d'anar a un concert i estava allà, però no sé, en veritat és, ho penses i mola, saps? Perquè home, és molt realment gros. Tu no t'imagines que en ningú moment, i ja no per fer tan gana, molts més artistes, saps? Que amb dius... Trueno també flipa. Sí. Trueno jo crec que és el més heavy de tots. Bé, ha estat Anuel, Taiga... Bueno, wow. Clar, sí. Vale, i què us han aportat però aquests si Trueno, artistes? Però si Trueno jo també sóc... És que Trueno és Trueno. Què us han aportat aquests artistes? A la vostra carrera musical com a grup. És bueno. Que ara quedarem malament amb això, de plan, perquè realment no els escolto, saps? Però no passa res, la realment ja és un pa... Bueno, Trueno sí que l'he escoltat, més quan feia freestyle. Des que el vaig escoltar en directe em va molar molt més tot el que feia. Sí, té un directazo, Trueno, en veritat. Però sí que és veritat no sé. Que... A veure, som 6 al grup, cadascú escolta coses diferents clar. I... Hi ha del grup que escolten molt més aquests artistes. Però jo i el Ferri, per exemple, no... Jo escolto més música americana. Sí, el Ferri també... Bueno, és que el Ferri escolta una mica de tot. Sí que escolta. Ferri és Van Damme, estem parlant amb el Van Damme. Puc escoltar salsa, puc escoltar, no sé, rap, trap, dancehall així, africano... Heu escoltat RR, de la Rosalía i en Rau? Sí. I què tal? Bueno, no l'he escoltat, he vist que l'han tret. No l'has escoltat? No. Boníssimes. Vampiros, la millor. Vampiros, la millor. És la que més t'agrada, sí. En sèrio? Hola, que fort. Ah, n'han tret més d'una? N'han tret tres. Hi ha una que m'agrada, que no me'n recordo quina és. Són boniques, tio, són boniques. A veure, la veritat que això és... És una parella aquí, com allà és Rihanna i Asap Rocky. Sí, t'ho juro, és la mateixa comparació. Sí, és la mateixa comparació. És el mateix, és molt hardcore. Jo mirava l'altre dia les fotografies de Rihanna i Asap i deia, joder, tio, és que són iguals. És que l'estètica, tot plegat, o sigui, la música... Dic, és el que hi ha. Bueno, escolta'm, més cosetes, va, que teniu el cul pelat de fer música, vosaltres. Quin consell li donaríeu als que pugen, actualment? Que no flipin. Que no es flipin. No, molt important, en realitat, que tinguin els peus a terra, sí, no, sí. No, realment sí. Quan a la mínima que et passa alguna cosa com fora de lloc, com molt bo, a vegades es pugen molt i és com... No celebrar massa les victòries, perquè mai saps si el següent dia estaràs aquí o no, saps? I que a més el món de la música és especialment... Clar. O sigui, no és gaire estable, no saps quan s'acabarà. Us ha passat de conèixer algú que comenci en plan ben pujadet i després se li baixin els no, fums? No, perquè jo evito aquesta gent, saps? Però ja se'ls hi veu, tu, a l'hora de... Bueno, és que realment això és hipòcrita, el que dic. Perquè a mi em pots veure per l'Insta i pots pensar que sóc un subnormal, saps? No, tio, per què? No, no, de plan, jo m'entenc. Ah. Però és més que res el tracte que tu puguis tenir amb la gent i sobretot això. En plan, si tu vas a un festival i et trobes artistes, jo era el primer que em posava com la carcassa de, com de xulo de veure què diu aquest artista i realment et trobes un artista que està per sobre teu que et ve i et cauen els ous a terra perquè dius, hòstia, flipa, saps? Vaya bon xaval, no sé què. I és l'important, contactes, parlar amb la penya, obrir-te el que puguis i jo crec que això és l'important. Teniu algun nom? Ui, sí. No, els anava a preguntar que si algun cop heu sentit que se us han acostat per interès. Òbviament. Aquest sí. D'aquí. Ah. No. El del costat, no. Gràcies. Sí, però ja no només perquè faci música. Segur que vosaltres a la vida també se us han apropat per interès, però perquè els humans són així. Ja. Yeah. Sí, bueno, jo crec que a vegades no està malament, vull dir, tu també has volgut a vegades algo per interès i t'has ajuntat i és maco. Òbviament, o sigui, però... Jo crec que però mentre... ja es veu, eh? Sí. Qui ve per interès. Completament. I... Però... I qui ho fa de forma orgànica. Jo penso que mentre ho diguis
amb bona fe, amb ganes de col·laborar, amb ganes de fer i crear i tal, i vagis de cara, crec que tot és lícit. 100%. A mi em dóna la sensació que tot és lícit, a no ser que algú vingués en plan, és que vell-te amb tu, que guapo que ets, que tal, no sé què. Passen 9 mesos, i als 9 mesos, quan ja ha aconseguit el que volia, deixa allà tirat, com una pastanaga podrida, a l'hort, pues quin pal, no? Home. Però això sempre passa. Sí, bueno. Bueno, poden passar cosetes. Va, vinga. Controvèrsies, que vosaltres sempre serviu controvèrsia allà on aneu, perquè sou artistes potents i dels qui es parla. Llavors, es pot ser d'una ciutat tan ben parida i tan benestant com és Sabadell, però alhora ser de barri o tenir carrer? Això tu pots respondre. No entès la pregunta. O sigui, es pot ser un nen de bé, però alhora tenir carrer i ser de barri, com vosaltres canteu amb els nens del barri. Bé, què vol dir? Un rotllo tenir respecte. Benestant. De moni moni. Ah, pues, home, al carrer pots fer molts diners, jo no ho sé, saps? Però jo què sé. És que no entenc molt bé el que vols dir. Bueno, pues canviem de pregunta i fem una altra, no passa res, Van Damme. Fem-ne una molt senzilla. Vinga. Que segur que us han preguntat moltes vegades. Com us ha canviat la vida des que vau començar? Jo segueixo igual. Segueixes igual? Sí. Bueno, és que és depèn de l'època, també. Bueno, sí, content. Quan hi ha molts concerts, és com que mai passes per casa, no sé què, i vius una mica més, una vida una mica més, pues, surrealista. Però realment, quan estem creant, tenim vides bastant normals. I us paren molt pel carrer, o...? De vegades, sí. A mi et podria dir que el que més m'ha canviat de la vida és que jo abans feia les coses com per obligació, perquè s'han de fer, i ara faig les coses perquè deixi de guanyar diners o no, perquè faig alguna cosa que m'agrada, saps? I sé que realment és la meva feina. O sigui que jo crec que això és el millor, estar fent alguna cosa que sigui la teva feina, que et treguis pasta i pues, a viure la vida. I algun cop algun dels 6 integrants ha tingut una crisi de dir, nois, em sembla que ho deixo, eh? Algun cop ha passat o tots heu estat allà des del principi fins al final? Jo crec que fins al punt de deixar-ho no. Però sí que fa un parell d'anys potser no ens ho preníem tan en sèrio. Okay. I ara realment des de fa un any estem molt ficats, jo crec. Molt bé, però és molt sal, això. Això, és molt sal que esteu comentant. És que nosaltres érem un grup d'amics, saps, abans de... No som companys de feina. Érem un grup d'amics. I tot el que fem, pensa que nosaltres... Ell fa un tema i se li pega. O el faig jo, qui sigui. Es pegui el tema que es pegui, va a parts iguals tot. Del plan, tot sempre ho fem a parts iguals perquè som un grup i tot el que passi... Si ens caiem a la ruïna, tots arruïnats. Si guanyem pasta, tots guanyarem la mateixa. Que bé. Guapo, això. Mm. Parlant de l'èxit, parlant de la pasta, però sobretot de l'èxit, què és per vosaltres l'èxit? L'èxit per mi és poder complir el que tens en ment. Per mi, bueno, jo crec que l'èxit per mi no és tenir ni molta pasta, ni ser famós, ni res, sinó és viure de lo que m'agrada i... Bueno, és que realment és viure del que m'agrada i ja està. I voldries viure tota... Exacte, voldries viure tota la vida així? Sí. Jo considero que encara no he arribat a l'èxit. Tens... No? No. No. Però creus que seguint aquest camí hi arribaries? Estem treballant per aconseguir-ho. Que bé. Però o sigui, sempre has de pensar més. Sempre tens metes diferents, saps? Clar. Vull dir, fa 4 anys no tenia la meta que tinc ara. Clar, i la pregunta és, els vostres pares com van reaccionar quan els hi vau dir fem música i a més ho estem petant? Sí, us van prendre en sèrio o eren més tipus bueno, però tu estudia, perquè no saps si això... I en pares de tot. Ja. Yeah. I els vostres, en aquest cas? Els meus, per exemple, des de fa 2 anys o així, que veuen que la cosa va en sèrio, s'ho han pres més en sèrio. I al principi, o sigui, sempre m'han donat molt suport i tot, però sí que abans em deien estudia, perquè sempre hi ha de tenir un plan B, però des de fa... Jo tinc la sort que ma mare m'estima molt i faci el que faci, m'apoyarà. Que bé. Clar que sí, tio, pare suportius, això és el que necessitem i també necessitem jugar. Així que, escolta'm, abans de començar amb el joc, recordem una miqueta el cartell del tour per tota aquesta gent que vulgui seguir a 31 FAM, perquè us veiem per Catalunya, però també per València, Saragossa, les Balears, Madrid... Escolta'm, aquests sou vosaltres, inici de gira, quin dia? Pues, no ho sé. Ah, no us en recordeu? Hola! Ah, sí, el 14 d'abril a la Mirona. Ah, sí, és ja? Doncs va, vinga, és ja. Doncs tothom cap a la Mirona el 14 d'abril a fotre-li moltíssima canya i escoltar 31 fa un fort aplaudiment. I ara comencem amb el joc, oi? Bàsicament us farem unes preguntes compromeses i haureu de seleccionar un dels artistes que apareixen a la pantalla. Cada cop que doneu una resposta ja no podreu tornar a dir aquesta persona o grup. Esteu preparats? Això aquí la podeu liar molt. Vinga, els artistes els teniu a darrere?
darrere vostre, nois. Jo ja que sí, no, aquí no també. Sé ah, vale. Aquí també, sí, és que la pantalla també ho estan veient. Vinga, amb quin d'aquests artistes us haurien de pagar molts diners per fer una col·labo? Jo és que no conec a va, gent. Un moment, que direm els noms també. Lil Dami, Julieta, Figa Flowers, Scorpio, Flashy, Musca, l'Alba, Pound i The Tires. Si no els coneixes, pensa que juga al teu favor, perquè pots, claro, sempre claro. Pots al·legar que com que no els coneixes, els tries a ells. És que això és de cabrons, fer aquest joc. Vinga, va. Vale, recordem primera pregunta, va. Amb qui us haurien de pagar molts diners per fer una col·labo? Lil Dami. Lil Dami, vale. D'aquí no portaríeu mai la roba. Figa Flowers. Uau, ok. Quina cançó us agradaria haver fet? Digueu per què també una miqueta. Quan digueu les coses, doncs per què? Pues no sé, per la que ve allà la foto. No sé no com t'agrada aquesta roba. Vale. Quina cançó? Sí. La de la Peu, no? Sí, la de... 100%, són els nostres germans. Vale. Qui creieu que tindrà la carrera amb més èxit? La Musca. La Musca? Sí. Vale. Amb qui faríeu una col·labo sense pensar-ho? Dels que us queden, eh? Recordem que no podeu repetir resposta. Uau, m'he canviat... ens hem trobat molts, eh? A veure, a mi m'agradaria... Tu no, crec que no l'escoltes, però la Julieta ho fa molt bé. La Julieta m'encanta. I a més, sí. Seria una col·labo superinesperada. No, jo crec que tan inesperada no seria. No l'he escoltat mai. Jo no a mi m'agrada molt. És boníssima, la veritat. Ja l'escoltaré. Aquí dels que us queden, escolteu menys. És que no sé qui són ni ningú... Vale, aviam, queden Scorpio, Flashy Ice Cream, l'Alba i The Tires. La col·labo, no, ja l'has dit tu, la col·labo, vale, amb la Julieta. Amb els The Tires realment no els escoltem molt. O sigui, coneixem cançons, però no... no? I a l'Alba els escolteu? Aquí? No. És que ni els coneixeu, doncs digueu-los ja a ells. A mi em sona aquest sona, tio. Ah, els hi sona? L'he vist a algun lloc, aquest tio. Segurament heu coincidit en algun festival o alguna cosa. Bueno, escolta'm, hi ha alguna pregunta més? Sí. Qui creieu que no té prou ressò per la música que fa? Dels que us queden, eh? Qui queda? Us queda l'Scorpio, els últims que heu dit, l'Alba o els Tiets? Quina era la pregunta? La última pregunta era qui escolteu menys. I heu dit els Tiets? Sí. Els tres, no escoltem a cap. Que difícil m'ho poseu, nois, és de debò. És molt fort, eh? És que de debò ells van a la seva, tio. O sigui, quan ells creen és perquè a ells els hi ha sortit. Si no, estarien escoltant la música dels altres i no ho fan, tio. Això és molt fort, nens. Esteu a la vostra onda, tio. Bueno, doncs pues, a mi això em flipa. Bona creativitat, molta força. Un tour que se'ns caurà a tothom. Els genitals al terra. 31 fam aquí. Home, clar que sí, coi, tio. 31 fam aquí, amb Bam Dam, amb Joel. Fort aplaudiment per aquesta gent, tio. Això és el lloc, això és casa vostra. Gràcies per aquesta entrevista. Gràcies per jugar i gràcies per bullar-vos sempre. A vosaltres. A vosaltres. Merci per tot. A vosaltres. Això és el Loft compartit de Catalunya. Què onda, Lofties? Moltíssima atenció. Si voleu veure el programa sencer en vídeo, busqueu el videopodcast a Spotify. I moltíssim més contingut inèdit que podreu trobar a través de les nostres xarxes. @LoftyCat. Molt de Loft. Muah.